La Laia Mendoza va fer un viatge a la Índia, un llarg viatge de 6 mesos, on va conèixer en un petit municipi de 7 aldees del sud de la Índia, a Tamil Nadu concretament. Allà es va conèixer en aquest municipi de 7 petites aldees amb Lluís Comte, per casualitat amb un altre català. Els hi va tocar el tsunami del 2004 i van demanar ajuda a familiars i amics que molt ràpidament van dipositar en un compte bancari una quantitat gran de diners. Ells van sentir de cop la responsabilitat de què feien amb aquests diners i van començar a ajudar tots els pobles de la costa. I després van adonar, un cop acabat aquest primer període d'ajuda intensa, que a l'interior també hi havia pobles que no havien patit directament el tsunami, però que estaven amb greus problemes de precarietat. Van començar a desenvolupar, a ajudar a fer petites ajudes a mesura que anaven coneixent a la gent, i la Laia va tornar. Ella, la nit de Sant Joan, es va matar en un accident de cotxe, la Laia. Aquest fet tràgic va fer que els familiars una mica van voler continuar la seva tasca que havia començat. Es van posar en contacte amb el Lluís i li van demanar si ell volia fer-se càrrec de l'oficina i del projecte local a la Índia. Arrel d'un article vaig llegir al diari, va sorgir la idea de fer un projecte solidari. És a dir, quelcom que estigués fora dels encàrrecs i de la fotografia pagada, que és el que normalment faig. I bé, comentant amb un amic, es va donar la casualitat que aquest amic era patró d'una fundació i la seva germana, la presidenta, és a dir, la seva germana era la mare de la Laia i ell era l'oncle i el padrí de la Laia. Tenia una fundació que estava ajudant a la Índia. És a dir, que tot va venir com rodat. Una de les coses bones que té aquesta fundació és que el fet d'estar tan localitzada i focalitzada amb només 7 aldees d'un municipi a la Índia, tenen un contacte molt directe amb la gent, saben el nom de totes les persones a les que ajuden. No és ajudar la Índia, no? Una fundació que ajuda la Índia, no, és una fundació que sap exactament el nom de tothom, que tenen un feedback, tenen una correspondència directa. En el moment en què donen una ajuda, saben exactament quins beneficis està reportant. En aquest sentit, em va semblar interessant el fet que fos tan concreta i tan tangible. La Fundació ha muntat 22 escoles de reforç. Llavors, els nens tenen la seva escola pagada pel govern i per la tarda la Fundació ha muntat uns locals senzills on cada tarda fan 2 hores de classe als nens. El 96%, quasi bé tota l'aigua que es consumeix està contaminada. Jo estava just allà en una reunió d'aquestes de la Fundació amb els professors. Només un va aixecar el braç per dir que ell sí bullia l'aigua abans de consumir-la. És a dir, la resta de la gent, per veure-la, no bullen mai l'aigua, no es netegen les mans després de fer les seves necessitats. En fi, hi ha tota una sèrie de carències importants. Doncs bé, la Fundació està intentant canviar aquests hàbits. Hi ha, per exemple, un cas d'un habitant que des que tenia un any no té força a les cames i aquesta persona no va poder anar a l'escola perquè no tenia manera de desplaçar-s'hi. Em va anar a demanar a la Fundació diners per muntar un taller de bicicletes i ara jo he pogut fer una foto, està inclòs en el llibre, una foto del taller de bicicletes que aquest personatge ha muntat i cada mes va tornant els diners del microcrèdit que se li va aconseguir. La proposta que jo vaig fer a la Fundació des del principi va ser que jo podia regalar la meva feina per tal que la Fundació tingués imatges, perquè fins ara només hi havia imatges de Vedantangal, imatges que havien fet voluntaris, metges, arquitectes. Quan jo intentava entendre què estava fent la Fundació, veia el material visual que tenia era com molt bàsic, molt documental i molt bàsic. I vaig pensar que la Fundació tingués una façana visual, mitjançant la qual explicar els seus projectes, però que també que pogués ser vista. I cada dia era un viatge en aquest lloc, perquè cada dia anàvem coneixent gent, cada dia ens anàvem ficant a dins de les cases de la gent, ens anàvem assabentant d'anècdotes. Passades les primeres hores i inclús els primers dies que ens anàvem passejant, agafant la càmera de cine i la càmera de fotos, nosaltres vivíem enmig d'aquestes aldees, els nens ens saltaven cada dia, ens despertaven cada dia els nens, ens saltaven a sobre
i la possibilitat de realment fer un retrat de la població, de mirar-los, que ells ens miréssim, de tenir temps, de fotografiar un dia, de tornar el dia següent, En fi, en aquest sentit va ser un regal. Em sento absolutament motivat. Nosaltres era com una mena de deliri visual absolut, no? Nosaltres ens despertàvem super d'hora i sabíem que des del primer moment podien passar coses. De cop era com tornar a l'origen de les nostres feines, que era captar, no? Era passejar, captar, que les coses passessin, i el fet de donar-nos temps per nosaltres va ser com tornar realment a... En aquest sentit va ser un regal que ens vam fer personal, també. Quan tornes d'aquests llocs et tornes molt més sensible al que és superflu, no? És a dir, te n'adones que hi ha coses que són importants i te n'adones de les coses que no són importants. Això em sembla la primera lliçó. És a dir, si jo fes el mateix tipus de feina, si féssim un documental i si féssim fotografies sobre els nens del nostre entorn, segur que la mirada seria molt diferent. Ells tenen problemes, possiblement el pare s'ha mort, la mare és alcohòlica, però realment l'energia que hi havia cada matí abans que comencessin les classes és una cosa que jo no veig a l'escola dels meus fills.